Obrir les portes a una exposició molt singular del Museu Valencià d'Etnologia. Singular perquè va obrir una línia del discurs museístic que és posar en valor el patrimoni, també arreplega aquesta singularitat, has començat per al Cublas. Per què al Cublas? Perquè és un dels pobles que més han significat en posar en valor la indumentària i en mantindre-la i passar de pares i mares a fills i filles amb el pas del temps, amb la qual cosa en l'actualitat podem gaudir d'una gran riquesa en quantitat i qualitat de les indumentàries tradicionals de la serrania en general, però en especial del Cubles, que, òbviament, enriqueix el patrimoni del conjunt de valencians i valencianes. L'exposició que avui presentem al públic, La tradició desvelada, indumentària tradicional del Cubles, és un pas més, un pas important, en la política d'acció territorial del Museu Valencià d'Etnologia. Tenim el circuit d'exposicions itinerants, que enguany ha fet més de 40 exposicions pels nostres municipis. Tenim també la xarxa de museus etnològics locals, de la qual participen ja 30 pobles de la nostra província. Tenim la política de subvencions i ara obriguem un nou camí que consisteix en presentar en les nostres sales treballs que s'han fet en els nostres ajuntaments. Des d'aquesta perspectiva hem considerat important presentar aquesta exposició en el nostre museu, perquè també em semblava, quan el comissari me va presentar el projecte, que era un projecte tremendament rigorós, metòdic, ben documentat i que, com he dit abans, doncs, era convenient presentar-lo en les sales del nostre museu i donar-li la màxima difusió possible. Sí, bueno, la indumentària del Cublas la conocíamos de mucho tiempo. Lo que pasa que no se había hecho un trabajo profundo de análisis. Javier, sobre todo, tenía experiencia de las cuatro exposiciones que se hicieron en Requena sobre indumentaria. Al llegar al Cublas no había problema porque es tanta la riqueza y tanta la variedad que ha dado como fruto ese catálogo tan hermoso que Spirelius además ha tenido esa gracia especial de tratarlo en fotografías y en todo el diseño del catálogo. Con lo cual, la exposición, que está muy bien resumida, es una mínima parte de la cantidad de piezas que se han trabajado. Entonces, para mí es una satisfacción enorme que gente con la que yo estimo y que he trabajado con ellos y gente joven que tiene futuro, pues pueda hacer todas estas cosas. Sergio entró por ser de Alcublas y a través de Sergio hubo posibilidad de trasladar el trabajo de Requena a Alcublas. La exposición La tradición desvelada, indumentaria tradicional de Alcublas, que recoge pues un proceso de trabajo de más de 2 años. Un trabajo que hemos hecho mucha gente, que pues entre que la gente que ha colaborado para medir, catalogar, fotografiar, la gente que ha colaborado preparando lo que es el tema del catálogo, de la exposición. Se recoge una historia que hay en el pueblo, un cariño hacia la indumentaria tradicional y el valor social que tiene como comunidad. No es un caso aislado de una familia en concreto que lo haga, sino que es una cosa común a todo el pueblo, y es lo que hace que sea especial y que sea singular el caso de Alcublas, porque tenemos documentadas piezas desde más de 200 años y no han perdido en ningún momento su valía. Hemos querido representar en la exposición 3 trajes icónicos o con piezas tradicionales, como son el de la mayoralesa de San Joaquín, la basquiña o el traje de churra y el de churro, y cada uno con su acompañante, claro. Les dones s'encarregaven de la cura i del manteniment de l'arcó on es guardaven les peces dels avantpassats. Són peces que es mantenen vives perquè s'utilitzen i es gasten per a les festes. És un coset adaptat per a la lactància materna. Aleshores, és una peça que és única perquè té esa curvatura de la pala que el que fa és adaptar el cos a l'estat de gestació de la mare. L'altra peça és una peça que està confeccionada amb 3 mocaors de rams d'or, que és com es diuen en les Alcubles, i és una peça molt interessant perquè s'ha utilitzat durant 4 generacions per a cristianar, és una volcada de cristianar. I l'última vegada que s'ha utilitzat la peça va ser en desembre del 2019.